Joan. Bon dia. Moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres. Com saps, venim a xerrar d'una pel·lícula que s'ha dit Nina i el secret de l'eriçó, que és una pel·li protagonitzada per una nena de 10 anys que es diu Nina, que ha crescut amb les històries que el seu pare li conta cada nit abans d'anar a dormir sobre un eriçó que està a la recerca del seu ofici. Tot canvia quan un dia el pare decideix no contar-li més històries i ens entenem que la fàbrica on treballava ha tancat. I això ha generat que es quedi sense feina, que el director de la fàbrica sigui tancat a la presó, i tot això desencadena una trama on, en paral·lel als jocs infantils, on la Nina i el seu millor amic Mehdi estan posant tot el que està al seu abast per poder fer justícia en aquesta situació que ha tingut lloc, i ho fan amb l'objectiu que el pare torni a trobar la motivació per seguir contant aquestes històries i recuperi el bon humor. I en paral·lel hi ha la història d'aquesta organització de lluites de les treballadores i els treballadors de la fàbrica. Llavors, un cop fet aquest punt, m'agradaria demanar-te a tu pel teu, consum de cultura audiovisual, pels teus gustos, si tens algun tipus de pel·lícules que t'inspirin a l'hora d'escriure, si t'agrada més les sèries, les pel·lis, l'animació... Clar, el meu consum d'audiovisual és altíssim, excessiu, segurament patològic, però lamentablement vaig superpoc al cine perquè em costa molt col·locar-m'ho a la vida. Soc molt de pantalla petita, però sí, veig moltes pel·lis, veig moltes sèries i veig molta animació. Jo de petit volia ser concretament guionista de dibuixos animats. Aquest és el record que deien els meus pares. A mi sempre m'ha agradat molt l'animació. És veritat que per mi també ha sigut guai mirar-me Nina i el secret de l'eriçó perquè, com no tinc infants a prop, normalment l'animació que consumeixo o que veig és animació per adults. Però sí, moltes de les pel·lis que més m'han agradat i més m'han afectat i més m'han inspirat en els últims anys són pel·lis i sèries d'animació. I llavors, què tal això d'enfrontar-te a una pel·lícula d'animació infantil? I en aquesta en concret, no? Segurament és l'experiència més novedosa per mi, que això, al dibuix animat estic acostumat i soc un franc desconeixedor del cine infantil o familiar o ni tan sols sé quina és la manera més correcta de referir-m'hi. M'ha agradat molt. Trobo que la pel·li té una narrativa superespecial, super imaginativa, molts elements molt clàssics en la manera en què la pel·lícula es desenvolupa, però també moltes sorpreses que crec que un espectador adult o algú, que és el meu cas, vull dir que ens dediquem a fer històries, inclús hi ha aquestes decisions que a priori són rares. Dius, ostres, ara ho portaràs cap aquí, però si estàvem bé on estàvem, què és aquest gir? Però crec que són moltes coses que moltes vegades l'espectador infant no li dona tanta importància, perquè no té un background tan gran de com s'han d'explicar les històries i no té les estructures preestablertes tan clares al cap, i per tant és un espectador molt més lliure, que accepta que estàvem en un gènere i que de cop ens anem cap a una altra cosa, que hi ha un brusc canvi de to, que hi ha un brusc canvi d'humor, i l'experiència m'ha agradat molt. L'he vist 2 vegades i la primera vegada moltes coses em sobtaven i deia com, ui, i ara això d'on baixa? I la segona vegada, en canvi, més relaxat, l'he gaudit moltíssim. Que bé, me n'alegro. Hi ha un punt que jo diria que comparteixen la pel·lícula de Nina i el secret de l'eriçó amb les obres que escrius per la Calòrica i fins i tot amb alguns comentaris que feu a entrevistes, que es posa molt el focus en el món del treball. La pel·lícula sembla que l'ofici acaba definint el lloc que els personatges tenen o poden arribar a tenir en el món i se converteix en una preocupació pel pare i per l'eriçó, principalment. Llavors em demanava si, m'imagino que li has donat voltes en aquest tema, i me demanava quina creus que és l'aproximació que fem avui en dia i quina creus que és l'aproximació que potser no hauríem de fer, de quina manera parlem o si en parlem lo suficient.
Clar, sí, sens dubte, nosaltres amb la companyia el 2015 vam fer sobre el fenomen de les feines de merda, una adaptació de teatre del cèlebre assaig del David Graeber, que aquest assaig breu insisteix molt en que el treball no només és l'activitat a la que dediquem la gran majoria de les nostres hores de vigília en vida, sinó no només es tracta de les hores que treballem, sinó de l'espai que dediquem al treball, l'espai mental, l'espai existencial, no? Entenem que conèixer una persona és saber de què treballa, entenem que canviar de vida és canviar de feina. Des de ben petits ens comencem a preguntar aquesta cosa de tu què vols ser quan siguis gran. Al final és el gran tema de l'adultesa i a mi una de les coses que més m'ha agradat de la pel·li és que sí que la Nina té com accés a la cosa divertida, a la cosa misteriosa del treball a través dels contes que li explica el seu pare. La idea dels oficis, les ocupacions, un dia, aquesta nit jugarem a que som perruquers, aquesta nit jugarem a que som lampistes, i això és molt guai. Després hi ha la idea del treball adult. I a mi una de les coses que m'ha semblat més xules és que la Nina no té com una voluntat molt profunda d'entendre què és el treball adult. Hi ha una cosa que és graciosa, que és que ni tan sols sabem a què es dedica la fàbrica en la que treballa el pare i aparentment la majoria d'adults del poble. Perquè no és tan important la feina com el que perdre la feina li ha fet al seu pare, que és que estigui trist, estigui de mal humor, no tingui ganes d'explicar-li contes, jugar amb ell, etc. En aquest sentit, i és una connexió super poc ortodoxa de persona que ha vist 5 pel·lícules, però em recordava una mica a Estiu de 1993 per aquesta cosa de les qüestions dels adults vistes des del punt de vista dels nens. De fet, si no recordo malament, hi ha fins i tot un moment en què la veïna baixa a casa dels pares i diu no vull que parlem aquestes coses davant de la Nina. Hi ha tota aquesta cosa de les converses de l'habitació del costat. Els protagonistes de l'obra han de, d'alguna manera, construir-se la seva consciència social a partir del que rasquen, el que pillen. Saben que pràcticament la nit que la Nina es desperta i li va a la seva mare i li diu «Mama, què ha passat? Explica-m'ho». I diu «Doncs mira, han tancat la fàbrica del poble, etc. Però d'alguna manera l'esforç per conèixer el món dels adults l'han de fer els nens amb la informació que tenen. I gràcies a aquests buits, i aquí ve una de les coses que és més bonica de la pel·lícula sens dubte, doncs la Nina omple els buits amb el que ella té. I el que ella té són històries i contes. I diu, vale, que hi ha un tresor amagat, o sigui, hi ha una lògica aplastant de nena petita, no? I això jo crec que és de les coses més guais. És molt curiós perquè la història dels contes de l'Arissó, que fins i tot se li dedica al final de la pel·li, no? Amb aquest trobar la seva vocació, trobo que genera una dissonància amb una història de lluita sindical, amb una història de lluita obrera, perquè al final hi ha aquesta cosa de l'organització col·lectiva i hi ha aquesta cosa del trobar el teu lloc en el món a través de la feina. Són dues històries que no van de la mà, tenen estils narratius diferents, una és jazz, l'altra és silenci, vull dir, i em sembla en el fons molt complexa la manera en què les dues històries caminen juntes. Però, com deia, igual és aquesta complexitat que és complexa per nosaltres, però que per un nen o una nena diu, bueno, no, doncs al final és la mateixa pel·li, no? Sí. O sigui, pensant en això del punt de vista infantil, m'adono que les pel·lícules de Pac Màgic sovint fan servir això com a eina de construcció de la trama accessible pels infants, però que té com a rerefons una problemàtica adulta. En aquest cas, com dius, passa amb el tema del treball, que més concretament té a veure amb la corrupció empresarial, no amb l'organització sindical, però tenim altres pel·lícules com Jacob i Mimi i els gossos del barri, que és sobre la gentrificació, o 21 youtubers sense fronteres, que és sobre els drets de la migració. I clar, dius, aquestes temàtiques fins quin punt es poden introduir amb els infants, no?
Hi ha una edat, tu penses que hi ha una edat on sigui més fàcil poder parlar d'aquestes coses amb un infant, o hi ha un moment en el que pugui estar madur un infant, no? I pensant en la teva pròpia experiència, no? Si va haver algun moment en la teva vida infantil on que recordis que tinguessis una presa de consciència política i quin va ser, si ens ho poguessis explicar, seria molt bé. Clar, jo veient la pel·li m'he donat que per alguna raó, que no sé exactament quina és, associo molt el descobriment de o l'aflorament de la consciència social amb l'adolescència. I a la pel·lícula la Nina i el Mehdi són preadolescents i potser precisament d'aquí ve la seva experiència tan particular que barreja búsquedes del tresor amb les pel·lícules que ha vist el pare, amb les històries, i el descobriment de... És molt bonic aquest moment en què la mare li diu a la Nina, quan passa una cosa d'aquestes sempre patim els de baix, i després la Nina li repeteix aquesta frase al Mehdi i el Mehdi li diu, què vol dir això? I diu, no ho sé, però tinc raó. O sigui, és xulíssim aquest descobriment de la consciència social a partir de valors molt morals i molt clars, de dir, està claríssim, tinc 10 anys, però veig claríssim que el que li està passant al meu pare no està bé, és trist, no necessito llegir-me cap llibre de teoria política. Però igualment jo quan intento pensar, o sigui, quan he començat a pensar en quina és la meva educació sentimental, jo què sé, amb la consciència política, de seguida me'n vaig a les coses que van passar amb 15, amb 16 anys, a les manifestacions del no a la guerra, etc. Però si ho penso bé, allà jo ja sabia, m'ha dit molt clarament, bastant clarament què estava fent. Segurament hi ha experiències anteriors que en el meu cas tenen a veure amb que els meus veïns a l'estiu acollien a uns germans saharauis i jo en aquell moment no pensava que allò era una qüestió política, però entenia que estava malament que aquesta gent visquessin al desert i no tinguessin accés a aigua, electricitat i que entenia que hi havia un conflicte amb el regne del Marroc perquè me l'explicaven ells i jo ho entenia tot a mitges perquè tenia 8 o 9 anys, però hi ha unes coses que les entens quan notes l'efecte que estan provocant en les persones que tens a prop, no? I crec que és una de les coses boniques de la pel·li, la de recordar-nos que som subjectes polítics molt abans que entenguem que som subjectes polítics. Clar, que potser no arribes a entendre bé el conflicte en qüestió, no? Però a part d'entendre aquestes forces de justícia o injustícia, prens consciència de que hi ha una entitat més gran que tu mateixa. Sí, i trobo que la pel·li té una cosa guai, que és que és curiós amb la seva administració de la tesi, si és que té una tesi, si és que hi ha una voluntat autoral de transmetre un missatge. Si hi ha una voluntat, crec que el missatge és confús, però segurament és que la voluntat és abordar-ho amb la complexitat del nen i la nena que tampoc ho entén tot, veu les coses que estan passant, veu l'efecte que aquestes coses tenen sobre la seva comunitat, però clar, no és una pel·li de creació i formació de subjectes polítics estàndard, perquè si no tindria no sé com dir-ho, tindria una administració de la tesi molt més pragmàtica, que ens ensenyaria les manifestacions i ens acabaria ensenyant com els obrers triomfen i eviten que es tanqui la fàbrica i al final tot és una gran festa i tal. No, és molt més impressionista, et va ensenyant trossets i això m'ha agradat, perquè trobo que és un dels grans debats sempre de com administrar aquesta qüestió quan vols explicar històries polítiques, vols fer art polític, vols fer cinema polític, suposo, que és que fins a quin punt, de quina manera administres les forces, no? I està per davant la història, està per davant el missatge, són debats impossibles i irreconciliables, però que m'agrada que la pel·li els aborda com amb una sensació de facilitat, que segurament, no sé, els guionistes ho van passar molt malament i s'hi van trencar molt les banyes, però finalment tens la sensació de tampoc sé exactament què m'estan volent explicar, però jo ho estic vivint, ho estic transitat i d'alguna manera profunda crec que ho estic entenent, no? Crec que això està bé. Com t'ho fas tu per trobar aquests equilibris?
No, és que és horrible aquests equilibris. O sigui, aquests equilibris amb els processos creatius de la calòrica i cada vegada més són el 90% de la nostra síndrome de l'impostor ve d'aquí. Pues ens concentrem més en la història, la psicologia dels personatges, la qüestió vital i existencial dels personatges. Ostres, però no ens oblidem del que l'espectacle està intentant dir, de per què hem convocat a la comunitat, de per què li inviten a aquesta gent que es compri aquesta entrada i vinguin a aquest teatre, per escoltar què, per obrir quin diàleg, per continuar quin diàleg. Hi ha un espectador, encara que diem que fem les coses i que neixen de les nostres subjectivitats, però al final estem molt preocupats, evidentment, de l'impacte que generen en la comunitat, i sabem que sempre tindrem uns espectadors que ens diran que fem coses massa polítiques i uns que ens diran que fem coses massa poc polítiques. I uns ens diuen, ostres, és que el missatge està massa clar i sembla un telegrama, i altres que ens diuen, bueno, però al final què esteu explicant i què esteu proposant? L'últim espectacle que vam fer, Le Congrès March Pa, jo crec que és l'epítome d'aquest conflicte, que volem explicar una història però també volem dir una cosa i a vegades és molt difícil, i jo crec que com acaba passant en tots els processos de creació, les decisions s'acaben col·locant d'una manera mig intuïtiva, mig a força de, no sé, de parlar-ho i d'assegurar-nos de... Crec que una de les coses més difícils quan pretens explicar històries polítiques és assegurar-te que el teu espectacle, la teva pel·li o el que sigui, parla del que tu creus que està parlant. Crec que aquestes coses són complexes i al final potser no podem fer res més que assumir que són complexes i transitar-les amb aquesta complexitat, dedicar-los el temps i l'espai i el respecte que necessiten, i també, no sé, descarregar-nos del pes de voler fer sempre l'obra que canvia el món. Perquè a vegades l'objectiu no és si intentes canviar el món tota l'estona, però jo què sé, jo em dono per satisfet quan hem aconseguit començar un debat, o continuar un debat, o recuperar un debat que està una mica, que no ocupa l'espai que creiem que hauria d'ocupar. Però moltes vegades no aconseguim més que això. Mira, també m'has respost una altra pregunta que tenia a veure amb el sentit d'aquesta trobada de l'art amb aquestes reivindicacions més socials, no? Però em sembla que llavors diries això últim, no? Pot ser. El què? O sigui, quan que te dones per satisfet amb el fet d'haver iniciat un debat, no? O de donar continuïtat a una conversa. A veure, ara estic dient que em dono per satisfet. La realitat és que és una insatisfacció enorme, és constant, vull dir, i una tensió tota l'estona de què estem intentant fer fent això, què estem intentant fer explicant aquesta història. Però bueno, jo penso que a vegades, parlant concretament del teatre o del cine, suposo, una pel·li no canvia el món, però et recorda que si volguéssim podríem canviar-lo, no sé com dir-ho, però d'alguna manera la pel·li t'ha recordat que pots buscar el tresor, que pots anar, que es pot aconseguir, que pots intentar alguna cosa més que el que t'estan dient que es pot fer. I sí, jo penso que amb això, que això ja és moltíssim, no? Això de començar una conversa, mantenir una conversa, sostenir una conversa ja és molt. Si un dia fem una obra o una pel·li que canvia el món, doncs serà superbenvinguda, vull dir, ojalà. Sí, no veig qui s'oposaria, no? No, per mi. Bueno, doncs, Joan, et dono les gràcies per aquesta conversa. Realment podríem haver continuat rascant de moltes de les coses que han sortit. Pot ser un altre dia. I res, espero que tothom pugui anar a veure la pel·lícula i que la gaudeixi molt. Fins la propera. Moltes gràcies. A tu.